encara estic adormida. Quina gana que tenia. Ja has acabat? Per què ho dius? Has estat a punt d'acabar-te les provisions. Deixa'm estar, no me'n I ara preguis t'acabaràs més. el cafè, com si ho veiés. Quina mandra tornar a la feina. El cafè és molt bo, Brett. Em permets? Gràcies. Tinc molt de fred. Encara ets viu? Sí, I tant. estic com mort. No t'han dit mai que fas cara de mort? Jo crec que ho és. Peles. Ah, sí, és veritat. Ja gairebé me n'havia oblidat. Abans que traquem, crec que hauríem de discutir la qüestió de la prima. Sí, exacte. En Brett i jo creiem que hauria de ser a parts iguals, Mireu, oi? el senyor Parker i jo pensem que les primes no han estat repartides equitativament fins ara. Escolta, cobrareu el que diu el contracte, com tothom. Sí, però el cas és que tothom cobra més que nosaltres. Dallas, la mare vol parlar amb tu. Eh? Sí, ja ho veig. La llumeta groga és per mi. Vinga, vestiu-vos, Parker? Que em puc acabar el cafè? Tu mateix. Gràcies, és l'únic bo d'aquesta nau.